manifestacions s'aturen el dia de Nadal, però n'hi ha una que, amb excepció dels anys de la Guerra Civil, no falla mai a la cita del 25 de desembre des del 1907, Xavi, la Copa de Nadal. Bueno, oye, ¿dónde queda el club? Es que anem amb aquesta via del mig. Mira aquesta via del mig. Allà, mi amor, entre mig. No, podem quedar allà mig. Esperar a la gent. Allà veiem la gent que surt i la gent que entra. ¡Vamos! ¡Calla! Mira la bandera, ¿no? ¡Venga, va!
Déjate dar la vuelta por abajo. S'aturen el dia de Nadal, però n'hi ha una que, amb excepció dels anys de la Guerra Civil, no falla mai a la cita del 25 de desembre des del 1907, Xavi, la Copa de Nadal. Això mateix, la travessa nedant al port de Barcelona, que aquest any s'ha fet amb un clima del tot primaveral, fet que ajuda que cada vegada s'hi animi més gent. Avui hi ha hagut rècord de participació femenina, amb 129 nedadores, temperatures que contrasten amb el fred que passaven fa anys alguns dels que ara encara hi participen i que van arribar a viure una Copa Nadal amb la ciutat del tot nevada l'any 1962, com hem vist abans. Amb la victòria d'avui, Guillem Pujol està només una d'igualar les 10 de Dani Serra en aquesta prova centenària. 400 nedadors han participat en la 113 edició de la Copa Nadal que es disputa davant del Portal de la Pau. Entre ells, Ramon Trescents, que als seus 91 anys ha tornat a ser el nedador de més edat. Sense motivació, ve sol això. Si vaig cada dia, doncs avui és un dia més. Passa que avui hi ha un bon ambient i això és bonic. En categoria absoluta no hi ha hagut sorpresa i s'ha imposat Guillem Pujol, que no ha donat opció i ha guanyat per 9a vegada consecutiva la competició. El nedador del Natació Mataró està a una victòria d'igualar el rècord de Dani Serra, amb 10 triomfs entre el 1984 i el 2013. No ve molta gent del món de la natació competitiva de nivell d'elit
Però bueno, al final ja m'ho he agafat com a tradició. En categoria femenina, Aida Bertran del Club Esportiu Mediterrani ha superat en un ajustat final a Laura Rodríguez, que encadenava 4 victòries consecutives. Bertran ha firmat la seva tercera després dels anys 2013 i 2014. I sí, és competició, que ja és una prova competitiva i és una prova molt curta, amb molt de contacte, o sigui, són 200 metres, és superràpid. L'última sèrie estava reservada als nedadors populars i aquells que posen el toc divertit i nadalenc a aquesta prova. El crono és el de menys, el més important és el divertiment. La Copa de Nadal és un clàssic a Barcelona. No s'entén el Nadal barceloní sense aquesta prova de gana de les aigües obertes. Miquel Ribas, TV3, Barcelona.